Molló presenta En el nom del rock, a Ràdio Sant Quirze. Molt bona nit i benvinguts a un nou programa d'En el nom del rock des de casa. I aquest és el quart ja. Carlos Cerqueda, mesclant i editant des de Rubí, us parla Quim Mollor des de Sabadell i amatent per la 90.9 de la FM, Ràdio Sant Quirze, per radiosantquirze.cat, per internet i per la app oficial de la casa. Fa pocs dies vaig llegir un llibre de George Orwell que em va impactar molt. Probablement per la situació que estem vivint actualment. El títol, 1984, és una novel·la política de futur ficció, publicada l'any 1949, i es tracta d'una narració emmarcada en una distòpia en la qual un estat omnipresent encarnat en una dictadura totalitària encapçalada pel seu líder, el Gran Germà, reforça un conformisme absolut entre els ciutadans i cerca la supressió de la seva identitat mitjançant un control absolut de l'individu. Així doncs, no existeix llibertat de cap tipus pels ciutadans, ni tan sols llibertat de pensament privat, ja que la vigilància dels individus en tots els moments de la seva existència, fins i tot a la seva intimitat, revela a l'estat qualsevol detall. Aquesta novel·la em va enganxar tant que fa un parell de dies vaig somiar que estava vivint aquell 1984. De fet, hi ha moments actuals en què penso que ens estem encaminant a un estat molt similar al del llibre. Vaig despertar angoixat, el somni era molt real, però de seguida me'n vaig adonar que era això, que només era un somni. Que vivim el 2020 i que aquell 1984 va ser molt diferent al que narrava Orwell en quant a música. El rock no atrevessava la seva millor dècada, no obstant, es van publicar una sèrie d'àlbums que avui repassarem aquí. La banda de Detroit, Kiss, s'havien tret el maquillatge i van publicar Animalize, un disc que contenia temes com aquest que tot seguit escoltarem. Heaven's on Fire. Breathe.
Els Kiss, sense maquillatges però sonant igual de bé. Perfect Strangers és l'11è àlbum d'estudi de la banda britànica Deep Purple, publicat al setembre de 1984. És el primer àlbum del grup després de la seva separació al 1976 i el cinquè de la formació clàssica, o sigui, el Ian Gillan, Ritchie Blackmore, el Pace, Lord i Glover des de el Who Do We Think We Are al 1973. L'àlbum obria amb el que va ser el primer senzill, una cançó que tracta de manera lírica sobre el sexe anal, ja que utilitza diversos innuendos sexuals al llarg de la cançó. Segons Ian Gillan, tot amb sentit humorístic i sense pretendre ofendre ningú. Escoltem-la, Knocking at Your Back Door.
Feia anys que es rumorejava el retorn de Deep Purple i recordo perfectament el moment d'aquella publicació. Jo feia l'Emília a Menorca i, com podeu imaginar, la meva economia en aquell moment era nefasta. No és que ara sigui molt millor, però era pitjor llavors. Però bueno, tot i així em vaig gastar fins l'última pela en aquell disc, en les revistes de l'època que parlaven de l'àlbum. O sigui, el Vibraciones, el Popular Uno, en fi. Seguim amb Van Halen i l'àlbum titulat, curiosament, 1984, on apareixia un únic senzill, el conegudíssim Jump, una cançó que trencava motllos en quant al so Van Halen, que van incloure sintetitzadors i van assolir un èxit desmesurat en aquella època on només triomfaven els sons així New Wave, l'Spaghetti Disco i altres coses així. De tota manera, com Jam ja estareu cansats d'escoltar-la a les emissores comercials, aquí avui escoltarem un dels temes que més m'agraden d'aquell 1984 de Van Halen, el Hot for Teacher. That I missed, but that my homework was never
Si quan sents aquesta música tens ganes de crispetes... Si la banda sonora de Sofà i Manta és aquesta... Si quan cobres a final de mes sona això al teu cap... Llavors Freaks and Beats és el teu programa. Tot el cinema, sèries i videojocs a Ràdio Sant Quirze els dimarts a les 10 de la nit. I els dissabtes repetim. Clica radiosantquirze.cat. El 30 de juliol de 1984, Metallica publicava el seu segon àlbum, el Ride the Lightning, pel segell independent Megaforce Records, i va ser reeditat després més tard per Elektra Records, 19 de novembre de 1984. El títol de l'àlbum fou extret d'un passatge de la novel·la The Stand, de Stephen King. Se n'han venut més de 6 milions de còpies només als Estats Units, sent certificat amb 6 discos de platí. El disc Ride the Lightning és alabat tot sovint pels fans com un clàssic del thrash metal i un pont vital entre els discos Kill 'Em All i el Master of Puppets, empenyent el thrash metal cap a la maduració que assoliria amb l'exitós Master of Puppets. D'aquest Ride the Lightning escoltarem Creeping Death.
Power Slave és un àlbum d'Iron Maiden llançat al 1984 i considerat un dels millors de la seva carrera. A la portada es veu a l'Eddie, la mascota oficial del grup, com un faraó. Aquest disc va ser gravat pels integrants del grup, Steve Harris, Bruce Dickinson, Nico McBride, Dave Murray i Adrian Smith, arran d'unes vacances que van passar a Egipte, ja que van quedar impressionats per la majestuositat de les piràmides. Aquest disc està basat en diverses anècdotes que van succeir al llarg de la història. Un exemple d'això és la primera cançó de l'LP, el Hazes Eye, composada pel Steve Harris, que està dedicada a tots aquells pilots anglesos que van morir defensant Anglaterra de la invasió de l'Alemanya nazi. Aquest disc donaria l'oportunitat a la banda de fer la gira més extensa de la seva història, el World Slavery Tour, durant els anys 84-85, en la qual aprofitarien diversos shows per gravar a l'LP i el VHS en directe Live After Death. Les cançons que més destaquen d'aquest disc són l'anteriorment esmentada Aces Height i la magnífica 2 Minutes to Midnight, que escoltem ara mateix. Kill
El 1984, Bon Jovi va publicar el seu primer àlbum titulat tal qual, Bon Jovi. El primer senzill de l'àlbum, Runaway, va ser la cançó amb la qual es van donar a conèixer a les ràdios, composta per John Bon Jovi i George Carac. La cançó està interpretada per John Bon Jovi al costat de la banda The All Star Review, ja que el vocalista l'havia gravat abans de formar la seva pròpia banda. En realitat es tracta d'una cançó escrita el 1980 i un dels tants demos que John Bon Jovi havia gravat a l'estudi en el qual treballava com a assistent en aquells anys i que posteriorment també s'inclourien en el recopilatori The Power Station Years. El tema de la cançó tracta sobre una jove que després de fugir de casa dels seus pares es veu obligada a realitzar actes il·lícits per guanyar-se la vida, denunciant d'aquesta forma la difícil situació en què vivien molts joves en aquella època. Escoltem Runaway. T'agrada el cinema? T'ho passes bé escoltant una banda sonora?
Voldries conèixer algunes curiositats d'aquella pel·lícula que ha marcat la teva vida? Si ets dels nostres, ja no tens excusa. Tots els dilluns, a les 6 de la tarda, La Llanterna Màgica a Ràdio Sant Quirze. La Llanterna Màgica amb Jordi Terrades. Si una cosa t'agrada, per què canviar? La Llanterna Màgica, 4a temporada. La música que et fa sentir a casa. Entreteniment positiu a Ràdio Sant Quirze. Ràdio Sant Quirze. Sempre al teu costat. Bé, i després d'escoltar a la que potser és la banda més influent de New Jersey, quedem-nos en aquest estat nord-americà, ja que aquell mateix 1984, un altre fill il·lustre d'aquell estat, Bruce Springsteen, publicaria el seu 7è disc, el Born in the USA. L'àlbum va suposar el retorn de Springsteen a la música rock després de publicar Nebraska, un àlbum orientat sobretot al folk. No obstant això, Born in the USA manté la lírica de Nebraska a l'incloure lletres sobre el pessimisme i l'aïllament, amb cançons com Born in the USA, que encara que pot confondre com un himne patriòtic, conté una crítica a la participació dels Estats Units a la Guerra del Vietnam, i en concret el tracte donat pel país als veterans d'aquell conflicte. A més, en comparació amb treballs com Born to Run i Darkness of the Age of Town, l'àlbum va incloure un so més comercial, marcat per l'ús de sintetitzadors, que van ajudar Springsteen a estendre la seva creixent popularitat. Hi va haver un abans i hi hauria un després del Born in the USA. Jo, personalment, em quedo amb l'abans, però com avui estem parlant de 1984, que soni Glory Days. Make you look like
Slide It In és el 6è àlbum d'estudi de la banda britànica Whitesnake, publicat al gener de 1984. Va ser el primer publicat als Estats Units i que va ser regravat per a l'edició nord-americana, fins i tot amb alguns músics diferents. A causa d'això, hi ha dues edicions sumament diferents, incloent des de la qualitat dels temes fins a l'ordre de les cançons. Al Regne Unit, l'àlbum va rebre crítiques dividides, contrari a l'èxit que va gaudir als Estats Units. El 1988, l'àlbum va tornar a entrar a les llistes d'èxits gràcies a l'èxit de l'autotitulat àlbum Whitesnake. I d'aquest Slide It In, versió britànica, escoltarem Slow and Easy. Pushing back like I've never known before. No, you want a crazy child. I just want to see you on the floor. Want a superstitious woman. She got a superstitious mind. Faster
Bé, doncs, si sou d'aquells que aprofiteu per anar a dormir escoltant el programa, espero haver-vos-ho posat difícil avui. No obstant, abans de tancar la barraca, vull agrair-vos molt la vostra atenció, així com les vostres paraules d'ànims, els missatges que m'envieu, tots els likes, els retweets i les demés comparticions a totes les xarxes, que de veritat són una empenta molt important, m'ajuden molt i en definitiva, moltes gràcies. També vull agrair molt l'esforç i la vocació de la gent que fa possible que la vida continuï. Els metges, els sanitaris, personals de neteges, els bombers, els mestres, els transportistes, el personal dels comerços i tots aquests sectors que se la juguen cada dia. Però bé, per acabar ho faré amb una d'aquestes bandes de heavy metal canyeres i macarres, els Wasp, o We Are Sexual Perverts, com vulgueu. Aquesta colla de sortits van publicar el seu primer disc el 1984 i que duia per títol el nom del grup, Wasp. I un dels plats forts del disc és el tema amb el que m'acomiado avui, el Love Machine. La màquina de l'amor que ens porta una lletra seductora, la típica d'un tio lligant amb una noia a les tantes de la nit a un bar de carretera. En aquest tema m'agrada en particular la bateria que amb molta contundència es fa notar a la meitat de la lletrejada paraula love. Així que gràcies, Carlos, per convertir aquest projecte en realitat. Els demés, gràcies per ser-hi. Tornem dimecres que ve. Bona nit, salut i rock.